Benvinguda! En aquest breu vídeo t'explicarem la formació d'aquest any. Sabem que tens molt a fer, però també que és moment de cuidar-te formant-te. Comencem per les formacions legals que Suara com a empresa estem obligades a complir. Són breus, útils i t'ajuden en el teu dia a dia. Compliance et dona eines per evitar riscos legals en el teu lloc de feina. PRL et protegeix davant de riscos físics, posturals o químics. Ciberseguretat evita fraus i protegeix dades. Protecció de dades coneix els teus deures i responsabilitats legals amb les dades. Igualtat i LGTBI+. Promou entorns lliures de discriminació. Bon tracte a la infància. Evitem riscos, detectem situacions i protegim infants i adolescents. Coneix Suara a fons. Vine a descobrir els valors que ens mouen i el model que ens fa créixer junts. A més, pots escollir el que més t'interessi del catàleg lliure. Per poder fer la formació dins la teva jornada i no afectar a les persones ateses, disposaràs d'uns dies concrets programats dins la teva planificació que t'informarem amb antelació. Comencem amb competències digitals per fer-ho tot més fàcil. Cuidem millor si ens formem. I també ens cuidem a nosaltres.